Tenim el tema de l'atenció individualitzada, les accions puntuals i el club de la feina que es fa dimecres al matí. I el punt TIC pròpiament dit i l'aula d'autoformació es fa sobretot un acompanyament a la capacitació digital, cursos d'autoformació, que s'ha parlat anteriorment també, i cursos puntuals. És a dir, si tenim un grupet de 5 persones, per exemple, ells decideixen què els agradaria tractar. Recordo que un any va sortir tema de viatges, un altre any va sortir temes de cuina.